Des de fa més de 30 anys, l'Ajuntament de Terrassa es preocupa de tindre espais de cultivar horticultura a la ciutat. A la mitjans dels anys 80 ja va començar a la Masia Can Alavedra de fer un espai d'horta pels ciutadans que ho necessitaven o que ho volien. Aleshores, després, l'any 98 ja es va crear la finca de mossèn Homs i es va crear unes 80 parcel·les per conreuar d'uns 150 metres quadrats. I posteriorment, el 2007, es va fer la finca de Can Casanovas, que també van ser sobre unes 80 parcel·les i aquestes eren una mica més petites d'uns 100 metres quadrats. Tot això va servir perquè la gent anés cultivant i això estava dintre englobat de dintre del programa d'horts municipals. Aquests horts municipals tenien una sèrie de despeses, però la gent accedia i va arribar el moment que teníem més de 300 persones en llista d'espera. Aleshores, degut a això, nosaltres vam optar per dividir les parcel·les per donar més capacitat de la gent que pogués entrar en aquests horts i així ens vam anar entrant. Però va sortir el programa d'horts urbans perquè per un costat hi havia espais buits a la ciutat i per un altre costat hi havia alta demanda d'espai per cultivar i aleshores es van organitzar a través d'associacions de veïns i alguna entitat com Plantem-nos, que és la pionera en tot això, que va començar el 2010, que va començar precari, allà al carrer Montserrat. Doncs aleshores es van començar a organitzar, van començar a demanar i això es va poder fer a través dels acords de custòdia i amb aquests acords de custòdia, que són aquests acords que pot signar petites entitats de ciutadans per poder gestionar un espai a la ciutat que després es té que deixar igual de com estava, i aleshores aquí van començar a demanar forces entitats. Fins a aquest moment en tenim fins a 13 entitats. Alguna ha desaparegut, alguna s'ha reinventat i els altres han vingut a substituir les altres. Aquestes entitats hi han de tot tipus d'entitats, i hi ha fins de les de lleure, però sobretot últimament el que hi ha és de subsistència alimentària, perquè en els temps aquests de crisi el que necessita la gent és una mica d'espai. Va molt bé perquè hi ha ètnies de diferents països, diríem. Hi ha subsaharians, hi ha marroquís, hi ha gent de fora d'aquí de Catalunya, gent de Catalunya, i aprofiten tot aquest espai. Aquest programa solament has d'estar inscrit com a registre en el REMEC, el Registre d'Entitats Municipals i Associacions Ciutadanes, i aleshores presentes un projecte i amb aquest projecte complint unes condicions, i en aquest projecte has de dir una mica el que faràs, com gestionaràs residus, com faràs l'agricultura, i hi ha unes normatives tipus no pots fer servir productes fitosanitaris, no pots tindre en aquest espai animals, no, has de saber gestionar el residu, has de fer el rec una mica sostenible, rec per goteig, i aleshores d'aquesta manera es van tirant endavant i en tenim per tota la ciutat, per tots els districtes de la ciutat. En tema d'economia social, aquest programa dels urbans el que ha fet és, per un costat, a part de l'economia social, ha tingut més aspectes, diguem. Ha tingut, per un costat, tindre la biodiversitat urbana, que ja crea molt espai diferent a la ciutat, per un altre costat també hi ha una mica de cohesió social, perquè hi ha molts integrants de moltes diferents ètnies, tant subsaharians com marroquins, com d'altres parts d'Espanya, i allà ells mateixos s'entenen, i després com a economia, clar, això, el programa aquest va ser creat el 2013, ja veníem d'una crisi que la gent començava a tindre problemes per tindre producte fresc i producte de subsistència. Aleshores això, va haver-hi una gran demanda per poder tenir aquests espais. Amb aquests espais, a més, igual que els horts municipals abans tenien una sèrie de despeses que tenien que anar pagant, el programa d'horts urbans constituïts com a entitats, aquestes despeses es reduïen pràcticament a zero. Solament havien de tindre una assegurança que moltes associacions de veïns ja la tenien pràcticament, o sigui que econòmicament no tenien que fer aportacions i per un altre costat podien tindre un gran rendiment del que treballaven a la terra. Cada programa tenen diferents maneres de cultivar la terra. Alguns fan com a parcel·les individuals, per la pròpia subsistència de la gent, i altres, per un altre costat, ho fan com a manera comunitària. És a dir, que tot l'espai el treballen entre tots i entre tots després reparteixen el seu aliment. Clar, això és el que assegura una mica la sobirania alimentària de tota aquesta gent. Bueno, explícanos un poco... ¿Quién sois? ¿Cómo se llama vuestro huerto? ¿Dónde estáis situados? Pues es el huerto de Cantusel, es un huerto urbano de Cantusel, estamos en Cantusel, al lado de los Mossos de Escuadra. Ahora mismo tenemos unas 40 parcelas, nosotros lo tenemos aparcelado. En un principio, yo entré en la asociación ahora unos 6 años o así, el proyecto estaba hecho,
Entonces yo entré justo en el momento en el que se estaban dando las parcelas y era un trocito que se había cogido, habían unas 14 parcelas, 13-14, y se empezaron a dar a los que estaban más allí, ¿no? Digamos, ya estaban, se habían apuntado y tal. Como se vio que funcionaba, decidimos hacer un proyecto otra vez de ampliación de huerto y sí, sí, o sea, lo conseguimos y 40 parcelas ahí ya. Nosotros hacemos, este año no vale porque con lo del COVID la cosa está mal, no, nosotros hacemos reuniones cada mes hacemos una reunión y se habla pues, de todo lo que pasa en el huerto, si hay problemas con alguien, algún déficit de lo que pase allí, lo que sea, ¿no? O sea, hay 40 parcelas y son 40 parcelistas, son 40 familias y cada uno es a lo que sea de temporada. Cada uno planta. Tiene libertad para. Tiene libertad. Lo que quiera. Sí, no es comunitario. O sea, es comunitario de que. Vamos a decir que hay mucha gente allí y tal, pero cada uno tiene su trozo para que no hayan peleas, claro. Mira, tenemos de gente de todas clases, ¿vale? O sea, hay gente, mucha gente mayor, que por ejemplo pues están enfermos, pues les va bien para olvidarse de la enfermedad, gente que tiene en casa, familia, alguna mujer o alguien enfermo, se distrae, se evade del problema. Tenemos, bueno, gente pues de toda la raza, vamos a decir. Hay chino, hay ecuatoriano, hay argentino, hay marroquí, brasileño, hay de todo. Hombre, yo para mí, yo es uno de los proyectos que más orgullosa estoy, ¿vale? Porque es un proyecto que empezó poquita cosa, con pocas parcelas, ha ido creciendo, lo ves crecer, ves a las familias que realmente, o sea, hay de todo, ¿vale? Porque hay peleas, hay disputas, son como niños chicos, pero realmente luego te llena el hecho de que cada uno lo ves que se supera a sí mismo, que lo usa como desahogo. Es que a cada persona le afecta de diferente forma. Y son 40, o sea que imagínate. Si tuvieras que recomendarle el huerto a alguien. Hombre, recomendadísimo. Tengo lista de espera de 15, o sea que se me queda pequeño el huerto. Y son unos cuantos metros, ¿eh? Y unas cuantas parcelas. ¿El huerto cómo se ayuda en un inicio y cómo le da continuidad de alguna manera al proyecto? El terreno es del ayuntamiento, ¿vale? Yo como asociación, bueno, yo soy la presidenta, ¿vale? Yo hago un proyecto conforme ese terreno se va a utilizar para el huerto urbano. Entonces, cada dos años tengo que seguir haciendo ese proyecto para poder seguir con el proyecto vamos, llevamos ya seis años. Y bueno, el ayuntamiento pone lo que es el terreno y el agua. O sea, no pagan nada. Lo único que ellos sí, por ejemplo, pues ponen dos eurillos al mes para si hay cualquier avería de lo que son las mangueras o del riego, cualquier cosa que de esto, pues que se pueda sacar del fondo. Pues la Asociación de Vecinos hace seis años hizo el proyecto, que yo no estaba, fue la junta anterior, se le cedió, se consiguió hacerlo y tal, en el momento que se empezaron a dar las parcelas, entré yo, ¿vale? Entré en junta, era secretaria y bueno, lo he visto nacer. Se empezó todo, bueno, y a partir de ahí vimos que funcionaba el huerto, se dejó de hacer la ampliación. Y eso ya sí que lo he hecho yo. Entonces, es lo que te decía, cada dos años se tiene que renovar el proyecto, conforme sigues utilizando ese proyecto para el huerto, para que no los dejen. ¿Cómo tiene que hacer una familia, una persona que quiera formar parte del huerto? Yo ahora mismo, o sea, nosotros somos 40 y están ocupadas todas, ¿vale? Lo que hacemos es lista de espera. De un principio hacíamos sorteo. Porque era por sorteo, ¿no? Se sacaba el papelito y el que le tocaba. Pero una vez ya están todas hechas, ya están todas ocupadas, hacemos ya por orden de lista. Porque si no sería en plan, uno lleva tres años apuntado y ya ha venido el de ahora y se, ¿no? Conforme, yo qué sé, sí, porque hay unas pequeñas normas o directrices, vamos a poner, ¿no? Las que tiene el ayuntamiento, que por ejemplo el ayuntamiento te dice que no pueden haber árboles, por el tema de raíces, por el tema de sombra en cada parcela. Porque es para cultivo de comer, de cosa vegetal,
no un árbol que te quita el sustento, te quita sombra, o sea, te hace sombra y no puede crecer una planta en condiciones y tal. Nosotros, pues, las más básicas en plan robar, faltar el respeto, o alguna pelea, vamos haciendo amonestaciones, digamos, ¿no? Vamos poniendo tarjeta roja, tú has hecho, ¿sabes? Entonces, a la que lleva tres, sí, es un, te hemos avisado ya tres veces, sí, que RQR, no pueden entrar perros, por ejemplo, ¿vale? Intentamos que no hayan animales dentro por el tema del pipi, de tal, ¿no? Entonces, todo esto, sí, si se va repitiendo, a la tercera ya se echa y se pone a otra persona. Se habían hecho la obra de al lado de los Mossos y es mucho de cemento, de obra, de muy bestia, de piedra. Y se ha tardado mucho en poder limpiarlo bien. Y ahora que está bien, que cada uno tiene su grifo, que se ha gastado su, vamos a decir, dinero, ¿no?, en poder tenerlo en condiciones, para mí es un... quitarle la parcela me duele hasta a mí, ¿no? Entonces dijimos, mira, ampliamos. Vamos ampliando hasta que se pueda. Y de ahí pues vamos sacando. Es imposible quitarle el huerto a una persona. Y más si encima lo que estás viendo que las personas que hay es por necesidad. ¿Cómo le quitas a una persona por necesidad un huerto con el que se está alimentando? ¿Ya psicológicamente o físicamente? 10 anys de què? De anys de, bueno, de conrear la terra dintre d'una ciutat, de fer un hort urbà. 10 anys de, bueno, de moltes coses que hem passat per aquí, per l'hort. Molta gent que bueno, també s'ha d'agrair això, no? La gent que ha vingut i ha prestat tota la seva ajuda, tot el seu temps en conrear a l'hort i en portar aquest projecte al davant. Vull dir que... Què va passar fa 10 anys? Què va passar fa 10 anys? Bueno, pues fa uns 11, potser una mica més, 11 anys, ja es va començar amb una petita idea de que dintre de la ciutat es podia fer, bueno, recuperar el que eren els solars per fer altres tipus d'activitats. I aquí un grup d'aquí de l'Ateneu Candela, doncs, i el grup GPNAT ecologista aquí a Terrassa, doncs, va començar a rumiar, doncs, un projecte, doncs, per poder tirar-ho endavant, no? Van fer diverses reunions, diverses idees, i van sortir els pressupostos municipals participatius, i nosaltres vam voler, doncs, proposar aquest projecte. Vam proposar el projecte, el vam tirar endavant, i bueno, el projecte al final no va sortir escollit, però bueno, es va pensar que, com era tan bona idea i hi havia tanta gent que estava darrere i ens interessava molt, havíem de realment portar-lo al davant. I això és el que es va fer. El maig del 2010 es va fer, doncs, bueno, un acte en el qual es va fer una cercavila amb tot de pancartes i lemes de el que havia de ser l'hort, es va convidar a tot el veïnat i es va entrar en aquest solar a fer l'hort del Plantem-nos. Plantem-nos, que va ser part d'una activitat que es deia Plantem Terrassa, no? que proposava que tots els solars que hi ha, doncs, s'anessin convertint en llocs d'esbarjo, en llocs de cultiu, en llocs per la ciutadania, no? Sí, la xarxa d'horts urbans la van pensar un grup del Candela, la van tirar endavant, elaborant una mica més el projecte que es va presentar dintre del pressupost participatiu de l'Ajuntament, i juntament amb diguem-ne, amb els estatuts i la idea d'aquest projecte, es va portar les claus d'aquest hort, una vegada ocupat a l'Ajuntament i a Medi Ambient, doncs, com a exemple del que volíem fer. Vull dir, no volíem tampoc un hort privat per nosaltres, volíem un hort per tot el veïnat, i bueno, doncs això era la idea. Bueno, l'hort urbà dintre de la ciutat va sortir sobretot perquè en aquell moment, el 2007, 2008, 2009, doncs hi havia aquesta crisi d'especulació, no? D'aquesta crisi de la problemàtica sobre l'habitatge, la problemàtica sobre què es feia amb aquests solars, no? I aquesta va ser la primera idea. Doncs aquests horts urbans, què estan suposant? Doncs, com m'ha dit la companya
de l'hort de Can Tossell, no? Els horts urbans doncs, ajuden a la gent a retrobar-se una mica amb la terra, no? És aquesta idea de la gent que ha plantat, de la gent que els seus avis, pares, doncs, estaven en contacte amb la terra i nosaltres no en tenim aquest contacte, doncs els hi veus que tenen interès. Ara fa una estona ha entrat un pare amb el seu fill i és que realment atreu aquesta idea, no? D'ensenyar una mica la terra perquè, si no, un nen que acaba de néixer doncs, només veurà formigó i asfalt. A la xarxa d'horts urbans en aquest moment crec que són 15, no estic massa assabentat. La xarxa està creixent contínuament i bueno, doncs està en marxa. És la segona xarxa que s'ha realitzat. Abans hi va haver una xarxa que era la xarxa d'horts ecològics de Terrassa, la XET, constituïdes per l'hort del Càndido, l'hort de Trementinaires, a l'hort de Sembrant Ciutat i Plantem-nos. Bueno, això ha anat canviant, aquesta xarxa ara està parada i doncs, ara continua amb el relleu, és la xarxa d'horts urbans de Terrassa. Bueno, econòmicament no podem parlar tampoc que aquí es generi cap tipus de guany econòmic, però sí que hi ha un guany social molt clar, no? Sobretot en aquest hort és molt petit i no hi ha producció. Vull dir, els que hi treballem doncs, podem menjar una mica molt variat i de molta qualitat, però no és una producció que pugui sustentar les 20 famílies més o menys que hi ha en aquest hort. Amb el sistema amb el que nosaltres treballem, sí que estem treballant amb això de la solidaritat directament en el funcionament del propi hort. Vull dir, nosaltres és un hort comunitari. A diferència com ens explicaven els companys de Can Tossell, de Torresana, d'altres horts, nosaltres no tenim parcel·les, nosaltres ho treballem tot en comunitari i és un aprenentatge que jo recomano a tots els horts de la xarxa que ho intentin, que intentin minimitzar les parcel·les i fer més gran les zones comunes i treballin aquestes zones. Bueno, no és fàcil. Realment no és fàcil, la nostra educació, la nostra mentalitat va per una altra banda, volem tenir un cotxe, volem tenir una casa, volem tenir un hort, volem tenir una dona, volem, però no volem compartir a vegades, o em sembla que no és la manera de fer les coses. I aquí en el Plantem-nos doncs, el projecte és el contrari, aquí tot es comparteix, tota la feina i els fruits d'aquesta feina. La gent ens pregunta, però com ho feu per repartir pues, de manera espontània? Vull dir, ho vam intentar organitzar d'una manera molt concreta, amb unes cistelles familiars a la setmana, dividint els fruits que es recollien i tot molt estructurat, i això va ser un desastre. No hi havia manera. No hi havia algú que tingués tot bueno, el temps i la dedicació per portar aquesta feinada i no es portava, no es feia. En canvi, doncs ara treballem d'una altra manera. En el moment que algú ve, recull els fruits, els deixa allà, convoquem una jornada de feina, venim aquí, recollim els fruits, i realment no hi ha enfrontaments. Això la gent ens mira una mica raro, però no hi ha enfrontaments per la producció del propi hort. Vull dir que potser si canviem una mica la mentalitat, doncs trobarem que es poden fer coses diferents i realment provant-les és com veurem si funcionen o no. Plantem-nos és una associació, té uns estatuts, té un president, té una junta i una assemblea que és la que realment decideix un cop al mes, més o menys, quina és la direcció de l'hort. Aquí hi ha diferents tipus d'aprenentatges. Hi ha el més social, perquè aquest és un hort molt social. De fet, a vegades ens queixem alguns de que estem massa integrats a la producció, a la productivitat de l'hort i no tenim activitats socials. Ara és més difícil per l'època en la que estem, però en altres èpoques sí que hem fet més activitats socials i les continuarem fent. I, diguem-ne, per la part de producció, doncs, la mentalitat és molt diferent. La mentalitat és la de que la terra no la hem de modificar massa, que la terra pel seu propi cicle, si nosaltres l'ajudem amb compost, l'ajudem amb mantenint-la més o menys sense que li doni el sol i l'aire, sinó que estigui sempre coberta, que sempre estigui humida, que no la trepitgem,
si la treballem amb aquest tipus de bancal, que és el bancal que aixecat, no?, que es diu bancal del Gaspar Caballero, doncs aquest sistema ens ajuda a que la terra estigui com millor. La terra aquí on estem nosaltres ara era molt argilosa, era una terra molt dura, vam tenir que portar algun tractor per poder rotular la terra, sortia molta pedra, sortien escombros, sortien vidres, sortia de tot, i ara en aquest moment comença a ser cada cop més orgànica. És una terra que la pots treballar en un moment, agafes un bancal d'aquests i ja és més fàcil de treballar, molt més fàcil de treballar que al començament. Abans era una feinada impressionant posar-se a fer un bancal i plantar. Vull dir, aquest és un dels aprenentatges que tenim, no? Que la manera del cultiu, doncs, la podem variar del que tenim una mica assimilat, de tirar productes fertilitzants, de moure la terra amb multicultors, de barrejar les diferents capes de la terra. Aquí això no ho fem, i no ho fem des de fa 10 anys. I en canvi, doncs, ja veieu que funciona. Després hi ha altres aprenentatges, que són els aprenentatges humans, que seria una mica, doncs, la idea de quan les persones els hi acompanyes una mica en el procés de retornar a la terra, aquestes persones s'empoderen, doncs, i comencen elles mateixes a voler fer cada cop més coses, a treballar la terra, a pensar maneres de fer les coses millors i de forma cooperativa. Vull dir, si estem sempre amb la idea de que hem de fer una parcel·la i treballar només per un cultiu i una producció per mi sol, doncs tenim una perspectiva diferent a la que estem plantejant aquí. Aquí el que plantegem és que tot és de tots, tots hi contribuïm, i l'hort és el fruit, o sigui, el funcionament de l'hort és el fruit d'aquesta feina, no? d'aquesta activitat. Quantes famílies sou ara mateix? Ara som unes 20 famílies a l'hort. N'hi ha uns 40 i pico, 50 persones interessades al WhatsApp i actius uns 20. Si algú vol entrar-hi, com...? Per entrar és molt fàcil. Primer, com hem dit abans, doncs s'ha de fer una mica l'acompanyament, han de conèixer l'hort. Aquí hi ha hagut moltes persones que ja potser havien conreat la terra amb una altra mentalitat i no han aconseguit encaixar, diguem-ne, dins del funcionament. Això s'ha d'intentar fer veure molt al començament. Vull dir, elles mateixes, en el transcurs del temps, doncs, ho han deixat, perquè hi ha passat molta gent, molta quantitat de gent, i va passant, eh? Suposo que són els cicles dels horts i dels cicles urbans, no? Els cicles urbans són ràpids, la gent canvia de casa, viu en un lloc nou, troba que aquí hi ha un hort, entra, s'interessa, comença a treballar amb nosaltres, canvia de feina, marxa a una altra ciutat, com ha passat a molts plantaires de l'hort, de Plantem-nos, que ara viuen en altres llocs, una salutació a tots, i que han passat per aquí i ara, doncs, tenen altres projectes, no? Arriben per curiositat, molta gent, arriben perquè, doncs, tenen aquesta necessitat de cultivar la terra. Alguns arriben sobretot perquè veuen, doncs, l'hort alguna vegada obert, o veuen la inscripció que hi ha darrere d'aquests murs, hi ha un hort, que era un dels lemes de l'hort. Realment la primera idea era que no hi haguessin murs, que fos un joc obert, semblant a una plaça pública. Això encara no s'ha aconseguit, no és fàcil fer-ho això. I també arriben a través de la pàgina web alguna gent que ens ha conegut, no? De la fama que va agafar una mica la pàgina en algun moment. Quina intenció? Bueno, la intenció sobretot és això, estar en contacte amb la terra, no? És la frase que realment resumeix quina és la intenció amb la que venen, no? El futur de Plantem-nos, és mantenir-se, és créixer amb el funcionament, créixer amb les noves tècniques de cultiu, si pot ser, per millorar-les, millorar la terra, millorar els sistemes de reg, l'estalvi d'aigua, la quantitat de compost que podem aconseguir portar a la terra. Doncs seria una mica, doncs, millorar tot el sistema, no?, de funcionament que tenim, que sempre està en contínua evolució, eh? Fem rotació de cultius, fem associació de cultius,
i és anar millorant aquest mateix sistema. Aquest seria el principal repte, no? Després, doncs, acollir millor les persones que venen. Això també ens hem trobat, que a vegades no som prou didàctics, prou actius en aquest aspecte, no? I la gent ve i queda una mica perduda, no? Perquè, clar, treballem d'una manera una mica estranya, no? per la majoria de la gent, i s'ha de fer una mica un seguiment més de les persones que hi venen, no? Com és el dia a dia? Doncs aquí contínuament doncs estem doncs mirant una mica com està la terra, no? Com està la terra, quins són els cicles de plantació, què ens toca plantar, com està el cultiu, si està avançat, si ens estem quedant endarrerit. Realment nosaltres dos cops a l'any fem una transformació de tot l'hort, no? Passem del cultiu que és en aquest moment, del cultiu d'estiu a tardor-hivern, i també del cultiu d'hivern a primavera-estiu. Són les dues transformacions que es fan en tota l'hort. No? El Covid, bueno, ens va suposar que durant uns mesos no vam poder conrear la terra, el grup estava molt nerviós, s'apropava l'època de fer el canvi d'hivern a primavera-estiu del cultiu, i ja teníem els planters a casa fets per poder plantar, i no es van poder, diguem-ne, passar directament a terra. Aquest va ser un problema doncs, que va posar molt nerviós el grup, i va haver ja una mica de què fem, hem de fer alguna cosa, com pot ser que no puguem anar i plantar, encara que sigui algú de nosaltres i després que es vagi regant. I bueno, va haver una mica doncs, de tensió en aquest aspecte. En el grup doncs, va ser molt interessant doncs, també veure que, bueno, que el grup va respondre també molt bé, perquè ens vam ajudar una mica doncs, a la gent que estava confinada a casa. Jo en altres grups sí que sé per experiència que una mica es va perdre el contacte, però aquí en el plantem doncs, tot el contrari, com la relació és molt personal, molt social, doncs vam estar en contacte bastant i ens vam ajudar una mica. I bueno, jo crec que va anar bastant bé, perquè ràpidament en quan es va poder retornar a l'hort, vam retornar molta força i a l'hort, doncs, com veieu, està a ple rendiment. Jo crec que és molt interessant que hi hagi nous urbans. Jo crec que la primera idea de fer que el veïnat s'integrés dintre de l'hort seria realment la idea ideal. Aquí, en aquest hort, no hem aconseguit del tot, ni amb veïns, però no és un hort 100% veïnal, altres horts sí que ho han aconseguit. Jo crec que sí que seria molt interessant de poder fer que els espais verds que hi ha a la ciutat no només siguin espais de gespa o per terres, sinó que poguessin ser jocs conreats per la mateixa ciutadania. No? Jo crec que seria molt interessant. Això, veieu aquí, intentem fer tota el que és qüestió de feixes elevades i les hem de contenir amb aquests taulons de fusta, degut al terreny és molt dolent, molt pedregós, i l'única solució és anar omplint amb terra bona i contenir-la una mica d'aquesta manera. Clar, això ja dona molta feina de persina a aquest hort, eh? Però bueno, amb els anys hem millorat moltíssim la fertilitat, i a hores d'ara, doncs mira, podem produir tota una sèrie de vegetals que ara anirem veient, encara que ara estem amb el canvi de cultiu, però bueno, ja veieu aquí les bledes, també alimentem a les cotorres d'aquí la ciutat, de tant en tant els hi deixem sí, els hi deixem una miqueta de menjar per elles també, Podem anar avançant, tot això s'està preparant ja pel nou cultiu. Aquí ja s'ha començat a plantar el nou cultiu, aquí a mà esquerra. Tindríem els tirabecs de la família dels pèsols, tirabecs, les faves. Tot això anirà ple també de faves i pèsols, a més, que ja s'estan avançant una mica. També molt important, aquí tenim un sorral que generosament van fer la família de l'Alberto i l'Anna,
en aquest sorral doncs, permet la gent que té infants petitets que puguin jugar, eh? I llavors és una manera de compartir l'hort també familiarment. Més social, no? Molt social. Sí, sí, ara mateix no, però ens permet fer activitats molt diverses, eh? Vull dir, aquí, com si vols fer una jornada d'urbanes queixes d'aquests que dibuixen, eh? Pots fer una trobada si, només per esmorzar, per dir alguna cosa, quan es podia fer tranquil·lament. Sí, ara mateix. O sigui que jo he vingut molts cops simplement a fer fotografies, eh? Vull dir que, vaja, aquest entorn, clar, és idíl·lic, no? Al mig de ciutat, al mig de blocs de pisos, bueno, és una meravella poder disfrutar d'això, no? És una lliçó de vida, eh? Almenys ens ho agafem d'aquesta manera. Aquests dos parterres són les aromàtiques medicinals. Ara aquesta època, clar, van una mica ja de baixada, s'han podat, s'han netejat molt, s'han recollit, eh? I a poc a poc quedaran a menys, a l'etapa de l'hivern. Però tenim aquí una gran varietat, eh? O sigui, podem parlar ja de 15 a 20 plantes molt importants. Per a... Sí, sí. Allà al fons tenim els caixons per compostar la matèria. Sí, aquí fem compost orgànic a base de tots els vegetals, de totes les que recollim aquí l'hort i també les particulars de casa. Tot el que generem verd, de rebuig, ho portem aquí, i fem un compost d'una qualitat boníssima, que és amb l'únic que fertilitzem a l'hort. Aquests caixons, bueno, es van omplint amb la matèria, amb diferents capes, anem triturant, i vaja, d'aquí sortirà una meravella. Només s'ha d'acabar garbellant, amb aquest garbell. El que dèiem, aquí hi ha experiències de tot tipus, per exemple, aquest artefacte tan meravellós és la gita, feta per el Joan Ignasi Ros, un escultor artista que col·labora sovint amb nosaltres. Vale, va ser una acció que es va fer en aquí a l'hort. Un exemple més de col·laboració que es pot arribar a fer amb un hort d'aquestes característiques. Podem anar baixant per aquí. A veure que no ens fem mal. No sembla el que dèiem, no? Aquí conviu encara restes d'esvergínia, que ara ja van molt de baixada, però com encara tenim bonança de temps, bueno, doncs encara madurarà alguna. Però alhora ja estem amb els calçots. Els calçots també ja estan brotant. I d'aquí un mes o dos ja els tindrem a punt. Sí. Va. És un hort molt complet. Aquí conviuen una olivera, conviuen... Allà a la paret tenim llàmeres. Es tracta de promoure aquí molt la diversitat. Quan més divers, més s'equilibrarà tot. Afavorim molt la floració. Veieu
a les capçaleres sovint hi ha pues, buixac, abans, altres flors... Consisteix tot en plantes espontànies amb la plantació en si, no? Espontànies i posades expressament, moltes, eh? Però així s'afavoreix reservoris pels insectes, eh? Biodiversitat... Atracció d'abelles que pol·linitzen, eh? Sí, sí, sí. Es va fent tot el cicle, eh? Molt bé. Bé, podem anar passant per aquí. També veiem els espígols, carxoferes, que aniran ara brotant a poc a poc. El pebrot encara està aguantant. Sí, que té bona pinta, eh? És el que dèiem, aquest canvi climàtic ja allarga, collir, no? Allarga molt la temporada. Això ja està per collir, no? Sí, sí, alguns d'aquests és... Sí, sí. Algun potser encara madurarà més, encara es posarà vermell, però ja van justos, eh? Aquesta època ja va molt just. Ja em sembla que és carbassó, no? Em sembla, ja, sota, em sembla. Sí, anem a mirar-ho, a veure, que... passem per aquí. Va. Veus? Aquí ja tenim nou cultiu, aquí ja hem pogut ja posar nou cultiu, que vindran les crucíferes, són les cols, vale. Col brotonera, posem bròquil, alguna cosa més. I aquest sí que l'heu protegit? Bueno, de moment està protegit per aquests inquilins que dèiem de les cotorres i els tudons, que, bueno, a vegades fan malifetes i no te'n deixen ni un, no? Si se'n mengessin un o dos, vale, però quan els arrasen tots... Ja. Dius, bueno, pues, posarem una mica de xarxa. És molt bé. Sí. Sí, sí. A veure. Què? Aquí es veu clarament que encara estem acabant el cultiu de les tomaqueres, de les carbasses, que estan per aquí amagades, per aquí sota, i en canvi, doncs aquí ja tenim les faveres plantades. Oh, mira. Hola. Sí, no, aquesta és petita, eh? Li falta però... una mica encara, no? Sí, bueno, estarà uns dies més i... I ja l'espereu. Ja, sí, clar. És el que dèiem, a les capçaleres, pues, això és alfàbrega, per exemple, no? Pues a part de tenir una alfàbrega excel·lent, per fer un bon pesto, sí, per exemple, pues també ajuda a equilibrar els insectes. És molt beneficiosa, posada en els marges, a les capçaleres, que no estorbi gaire pel cultiu. Els atreu, els insectes? És una mica repel·lent per alguns, Però vaja, la qüestió és que també hi hagi molta varietat d'insectes, i difícilment tindràs llavors una... L'excés d'un d'ells. Exacte. S'autoequilibra, no? Sí, sí. De fet, aquí mai hem tirat ningú fitosanitari, Vull dir, hi ha... Ja. Són les bones pràctiques ecològiques. Clar. I com a molt s'ha tirat una mica de bicarbonat diluït, una mica de llet fermentada, vaja, el sabor potàssic per si hi ha un excés de pulgor algun dia, però res, comptades ocasions. I aquí, mira, si voleu, doncs també una altra meravella de l'hort, d'aquesta època, Són les magranes. Ah, les magranes, sí. Sí, sí. Aquestes a l'amanida m'encanten a mi. Vaja, aquí. Sí, sí. També, mira, quan si venen per fer un hotel d'insectes, que es diu, Això és un reservori per afavorir
que els insectes tinguin refugi. Encara que ja heu vist que aquí deixem molts de marges, molts de racons amb diverses plantes, que ja són reservoris, no cal això. Per això és una bona pràctica també per aprendre, per quan venen col·lectius, quan venen infants, per ensenyar-los. Aquí sempre hem col·laborat amb socialment, qui ens ho hagi demanat, escoles, col·lectius... Visites guiades, sí, sí. Està molt bé, no? Sí, en realitat ho hauríem de fer tots, no? Això de treballar una mica a terra i treure els teus propis mitjans, diguéssim, de subsistència, almenys una part, jo crec que és molt constructiu per la persona. I realment és un honor per aprendre aquí, Clar, i aprens molt. Per aprendre habilitats, habilitats socials i habilitats també del cultiu. Sí. Pròpiament, no? Jo fa 4 anys no en tenia ni idea i ara em veuria capaç de portar un Oreo sol, no? Però jo sol no, perquè és molt pesat. És que és això, al final... Col·lectivament és molt millor. Molta dedicació també, perquè clar... El dia que no pots regar tu, pot anar-hi l'altre. Ja. Si és compartit i encara. I si tu te'n vas de vacances, hi ha algú que pot continuar-ho. Per tant, col·lectivament també hi ha moltes avantatges. Sí, sí. És així.